Saps què és l'egoteràpia? En realitat la paraula egoisme té mala reputació i és perquè identifiquem una persona egoista en una persona que només mira per ella mateixa. Quan parlem d'egoteràpia, el concepte és una mica diferent. Sí que hi ha una part que és ego, que és jo mateixa, però també hi ha la part de teràpia. És a dir, egoteràpia vindria a ser aquell temps, aquell espai que és única i exclusivament per a mi. Aquest espai és molt important per a la nostra estabilitat física, emocional, mental, perquè ens dona un espai on poder créixer, on poder descansar, on poder dedicar tota l'atenció plena a nosaltres mateixos, sense tenir que estar pendent dels demés, de la família, dels amics, de la feina, sinó que és un temps per recuperar, per agafar piles, per créixer i per sentir-se bé. Nosaltres oferim un servei d'egoteràpia que és específicament per a cada persona que necessita retrobar-se. Oferim un espai on sentir-te tranquil·la, tranquil, a gust, on poder venir i poder tractar tant els problemes estètics com emocionals i on et puguis sentir millor que a casa. Així que si no has provat mai a fer-te el teu espai d'egoteràpia, estaria bé que comencessis a plantejar-te t'animes.